Steve Nash, el dues vegades MVP de la NBA entrenant-se amb el Mallorca de Fernando Vázquez. El conseller de la Mallorca no ha dubtat a vestir-se de curt i demostrar les seves habilitats amb el peu. Una imatge per a la història. 10:15 del matí. Steve Nash és a les oficines de Son Bibiloni. L'acompanya Maeta Molango, que, com veus, a les mans, du roba d'entrenament i unes botes. No hi ha dubtes. Nash, el mite de l'NBA, sortirà a entrenar-se amb el Mallorca. Dit i fet, 10:30. Nash surt vestit, tot de negre, disposat a fer feina en l'equip. L'acompanya Molango. El conseller delegat l'integra al grup. El primer és en conèixer el doble MVP de l'NBA. Són Oscar Díaz i el portuguès Salomão. Ja a la gespa, Maeta desitja sort a Nash i l'exjugador del Sants va corrent sols a escoltar la xerrada de Vázquez. S'abraça a Tobias i Juste i provoca mirades de sorpresa entre la resta dels futbolistes. Acabada la xerrada, saluda ràpidament Vázquez i parteix a fer feina amb l'equip. Volta d'escalfament i s'organitzen els grups. Nash troba la complicitat de Tobias Genebol, que li expliquen que consistirà el primer exercici. Completat el joc, anem al cadàver tenint ganes de veure. Nash tocant la pilota. L'ex-NBA demostra que bé podria haver-se guanyat la vida amb els peus i demostra també que està en un estat de forma envejable. Tiene buen toque. Por lo menos sí, ¿no? De verdad. En los ronditos tiene... lo jugó bien. Malgrat que més d'un firmaria veure'l demà en acció, el propi Steve Nash es descarta per jugar contra l'Oviedo. That was many moons ago and I don't know that I was good enough then, so you know, it's just fun for me. I love the sport and to get out there is nice. Una vegada acabats els rondos d'escalfament, Nash ha fet una passa a un costat. S'ha acomiadat de Vázquez i ha partit a la dutxa. 15 minuts de feina. Quan s'és una superestrella, són més que suficients per marcar les diferències.